És sempre un plaer venir a Barcelona i veure tantes cares noves i les mateixes i tan concorrida la sala aquesta, perquè és sempre un plaer de veure que les nostres convocatòries generen atenció i també que Catalunya participa i molt en els programes europeus de recerca. També us felicito per tot el que heu participat fins ara i una mica us encoratjo a presentar projectes en aquesta convocatòria i espero que tingueu molta sort, que us la mereixeu. Quan vaig llegir el títol d'aquesta sessió, el futur de la recerca europea Horizon 2020, i ho vam estar discutint a la nostra direcció general, nosaltres veiem el futur encara més estratègic que un programa marc després d'un altre. Nosaltres, en realitat, el que estem convençuts, com molts experts, de que la sortida de les crisis econòmiques i el creixement econòmic, en definitiva, passa per la recerca, el desenvolupament i la innovació. Encara, ja veieu, la bola d'Espanya està una mica endarrerida respecte dels grans països europeus, però encara estem amb la línia, no ens separem massa, el percentatge de fins ara d'inversió en recerca i desenvolupament segueix la mateixa línia que els altres països europeus. El que passa és que en temps de crisi hi ha retallades de pressupostos que són doloroses i no només a Espanya, aquí estic mostrant per exemple l'impacte d'aquestes últimes retallades. Estem encara, no estem en els països de la cua perquè aquesta diapositiva és una part de 3, o sigui, estem a la d'enmig, en els països que encara estem entre l'1 i l'1,6% del producte interior brut en esforç d'inversió en recerca i desenvolupament. No estem en els de cua, deia, però estem en els d'enmig i en molts països s'està veient, com Portugal, Espanya, altres de les altres dues gràfiques que acompanyaven aquesta, s'està veient que és molt difícil mantenir i augmentar l'esforç de recerca. En aquest context, què s'ha de fer quan els recursos són limitats? Quan no podem augmentar els recursos per la recerca, ens estan dient d'una banda que per sortir de la crisi necessitem invertir més en recerca i desenvolupament i sobretot innovació, perquè és el que després generarà riquesa. D'una altra banda, els recursos són limitats i disminueixen en molts casos, doncs, i no només a nivell regional o nacional, sinó també a nivell europeu. Què s'ha de fer? S'han d'utilitzar millor aquests recursos. D'aquesta manera pensem que la solució no és simplement tornar a fer un altre programa marc, que el farem, que l'estem fent, o un programa nacional o programes fragmentats i atomitzats de recerca per tota Europa, sinó que el que s'ha de fer són aplicar mesures que no costin més diners, que no s'hagi d'augmentar necessàriament el pressupost, es treballa amb el pressupost que es té, però que tinguin valor afegit i que tinguin un impacte immediat perquè estan reduint la fragmentació. I ara, precisament en situació de crisi, és quan més pensem que es poden trobar els suports polítics necessaris per intentar fer polítiques d'aquest estil, d'aplicar mesures a tota Europa, a nivell de tota Europa, per fer aquest espai europeu de la recerca, de manera que amb els mateixos diners fem més i millor, junts, si és possible, i si no, separats, però d'una manera coordinada. Us recordo que el 94% dels recursos de recerca no estan en mans de la Comissió Europea, no estan al programa Marc. El programa Marc gestiona aproximadament un 6%. El 94% estan dividits en els pressupostos nacionals de recerca i no només per projectes, hi ha molts diners captius d'infraestructures o de salaris o d'institucions, o sigui, hi ha molta inversió institucional, diguéssim, en només una relativament petita part és competitiva, però si volem millorar la investigació europea i si volem fer una estratègia duradera, durable, sostenible pel futur i que tingui impacte, hem de fer un impacte en el 100%, no només el 6% que està gestionant a nivell europeu.
Aleshores, el que pensem és que ERA, European Research Area, i diré sempre ERA perquè si no hem de canviar les sigles a cada, amb cada idioma, l'ERA és que els 27 sistemes nacionals de recerca més el sistema europeu treballin junts. I no que desapareixin, no, no, no han desaparèixer, no diem ara a partir d'ara tot, tot un pot comú per tothom, no. Han de treballar en obert i això d'obrir aquests sistemes de recerca és el que us explicaré ara, com l'Horizon 2020 i el futur programa Marc, els altres, 2030, 2040, whatever, i els programes nacionals i regionals de recerca, si s'obren entre ells i fan el que nosaltres en el nostre argot diem interoperabilitat, poden, esperem, funcionar millor. És un enfoc no legislatiu, no s'ha publicat fins ara cap directiva europea, o sigui que no estem obligant els estats membres a canviar les seves lleis, s'ha de fer d'una manera voluntària, però la comissió ha publicat el 19 de juliol passat una sèrie de recomanacions i us convido a que entreu a la nostra web de l'ERA i les veieu, són recomanacions de canvis, canvis estructurals i canvis funcionals en els sistemes no només del país o de tota Europa, sinó inclús a nivell del vostre petit centre de recerca. Els centres de recerca han de canviar la manera de fer recerca, els països han de canviar la manera de finançar o de planificar aquesta recerca i Europa també ha de liderar amb l'exemple. Vosaltres també hem de canviar coses perquè tot això funcioni d'una manera bona. Bueno, pensem que en moments de crisi això és un missatge polític clar, són unes prioritats. En aquesta comunicació s'estableixen quines són les prioritats, quines són les mesures a prendre i es proposa que es faci un partenariat basat en la confiança i en la transparència perquè aquests sistemes a diferents nivells treballin oberts i treballin amb més transparència. Les cinc prioritats són aquestes. A vegades que nosaltres al final acabem escrivint coses que no s'entén ben bé el que són. Jo intentaré traduir-vos-ho. Del castellà administratiu a un català una mica més intel·ligible. El primer, quan diu sistemes nacionals de recerca més eficients, el que vol dir és que a nivell nacional es vol que es financi més recerca competitiva, més projectes i menys fons de recerca fixes per institució, que s'augmenti o que s'optimitzi, perquè no a tots els països això es fa. Hi ha una gràfica molt bonica que va de 80% de recerca competitiva fins a un 14 o 15, em sembla. O sigui, cada país té una situació diferent. Doncs que s'estudiï la situació a cada país i s'optimitzi la quantitat de recursos que van a competició, perquè la competició afavoreix l'excel·lència i la qualitat. Com més fons es reparteixin de manera oberta, transparent i competitiva, millor seran els grups que rebran aquests diners, millor serà la recerca que es farà. La número dos, cooperació i competició òptimes a nivell transnacional, encara una frase d'aquestes de la comissió nostra, vol dir que les agendes de recerca dels països, heu sentit parlar de la programació conjunta, per exemple, això estaria aquí, que les planificacions de recerca dels països es puguin fer coordinades, junts, per exemple, alguna, no tota, però la que es pugui fer i la que valgui la pena fer-la junts, que es planifiquin junts i que es facin també convocatòries conjuntes perquè hi hagi una competició a nivell europeu. Això és una mica utòpic a hores d'ara, però la comissió creu que el model de l'IRC d'una convocatòria única en el Consell de Recerca, això es fa sense tema, és general, però podrien fer-se temàtiques, per què no, a nivell europeu, tribunals d'avaluadors internacionals on la qualitat dels grups de recerca que es presenten es mesuri d'una manera estàndard i per tot arreu a Europa. Després cada país pot finançar els seus. No diem que els espanyols financin els finlandesos, però que els barems de qualitat siguin els mateixos i que un projecte de recerca sigui avaluat per un comitè més independent i més obert i, si és possible, comú. Les convocatòries paneuropees seria l'ideal. La tercera és molt més fàcil, un mercat de treball obert
pels investigadors. O sigui que obert vol dir obert, que si hi ha una plaça de titular a Letònia, vosaltres pugueu anar-hi i pugueu presentar-vos i si sou el millor us la donin, i viceversa. Ahà. Això és difícil, serà difícil d'aconseguir, però es fa i s'ha demostrat, hi ha estudis que demostren que els països que tenen sistemes més oberts de treball, com Anglaterra, com els Estats Units, com de mercat de treball, com Canadà, com Austràlia, i que tenen més percentatge d'investigadors estrangers, són els que lideren la majoria dels camps científics. O sigui, és arriscat obrir perquè pugui venir gent d'altres llocs, però també millora la qualitat i els teus poden anar a un altre lloc. La quarta és igualtat de gènere e inclusió en les línies d'investigació. Això té dues bandes. Una, doncs, que no hi hagi barreres de gènere, que pugui que les dones en particular, i depèn de la disciplina científica, potser els homes també, puguin arribar als llocs de responsabilitat de tota la carrera científica sense barreres. Això és una part. I l'altra part és que el gènere estigui considerat amb les línies de recerca, que si hem de dissenyar, sobretot en innovació, hem de dissenyar un sistema de reconeixement de veu que sigui capaç de reconèixer també les veus agudes de les dones i no com alguns casos ridículs que el robot no reconeixia la veu aguda perquè s'havia programat per una veu d'home. Jo crec que aquest és un exemple bastant antic, però és un exemple. I la cinquena és la circulació i la transferència de coneixement, i aquesta vol dir accés obert, que cada cop més el coneixement científic produït amb fons públics sigui públic, que el que vosaltres publiqueu sigui accessible per tothom, gratuït, a través d'internet. Això també és molt difícil perquè tenim tot el sector de les editorials, que és molt poderós i que naturalment posa moltes barreres, però hi ha maneres de fer-ho, hi ha maneres. En el futur potser haurem de canviar el sistema de peer review i fer-lo d'una manera més independent i diferent. Ara està en mans de les editorials, això potser ha de canviar o potser no, no ho he de dir ara, però el que sí que podem fer és que el que vosaltres publiqueu sigui immediatament accessible per tothom. Això és un avantatge per les petites empreses que no tenen que abonar-se a serveis d'informació que són molt cars, i a més és una qüestió de justícia, és una recerca que ha estat pagada amb fons públics, ha de ser pública. Aquí, en aquesta, ara tinc 5 diapositives que les passaré bastant ràpidament perquè faig una per una aquestes prioritats. Ja veieu que el primer és l'assignació competitiva dels fons d'investigació, perquè és, creiem que la investigació competitiva ha d'augmentar i l'excel·lència en ciència i recerca i innovació ha d'augmentar. L'excel·lència és proporcional al nombre de competidors i com més competeixen, millor serà el que guanyi. La segona, ja us he dit, eren programes d'investigació comuns. A més, infraestructures de recerca a nivell paneuropeu. Aquesta part està coberta pel fòrum ESFRI, en on participen tots els estats membres i que tenen un full de ruta que ara el Consell s'ha arribat a un acord informal de prolongar-lo. Bueno, podem parlar una mica més de les discussions del Consell, però que la planificació de les infraestructures es faci a nivell europeu i que cada cop hi hagi més infraestructures europees compartides o fins i tot virtuals, distribuïdes, que no estan localitzades a un país, sinó que pertanyen a diferents països. Això està ja, és una part de l'era que estem molt contents perquè ja està funcionant i funciona molt bé. I sobretot també que volem recolzar seguir recolzant des del programa Marc, donant diners per l'accés, que l'accés en aquestes infraestructures sigui també finançat per la Unió Europea, perquè qualsevol investigador europeu pugui tenir accés a qualsevol infraestructura, sigui on sigui. I com us deia, al final, augment de la qualitat a través d'una competició oberta a nivell europeu. El mercat obert de treball pels investigadors bàsicament s'articula entorn a 4 prioritats, 4 accions recomanades. Que s'augmenti la mobilitat dels investigadors, bueno, això és un objectiu, però
que s'augmenti, que la cultura sigui que no neixis i moris a la Universitat de Barcelona, sinó que hagis estat a Estrasburg, a Londres, a on sigui, a Taiwan, i després tornis o no. Que es faciliti la selecció oberta de personal investigador en base al mèrit i amb tribunals de selecció internacional, si és possible, i basada en documents que ja existeixen, que són recomanacions per com gestionar recursos humans en els centres de recerca. Que s'utilitzi el portal europeu Euraccess per publicitar totes les vacants de recerca d'investigadors a nivell europeu. Si hi ha una vacant en el vostre centre, hauria d'estar publicada al portal paneuropeu perquè sigui accessible a tothom. I vosaltres també tindreu accés a les vacants que siguin en qualsevol país europeu. Aquesta mesura té un impacte tan gran en la qualitat del sistema, s'ha calculat amb unes estimacions de models, com afegir diners al sistema. Si fas un sistema de selecció obert, és millor que posar diners al sistema perquè pots trobar les persones adequades, s'afavoreix el que diuen la smart specialization, de que la gent adequada vagi a la universitat adequada sense barreres de país. I una cosa molt important és que les beques i les subvencions, les assessores de recerca, o com es diguin ara, en els meus temps es deien assessores, siguin portables. I això a nivell europeu ja ho fem. Si un investigador rep una beca, una subvenció, i se'n va a una altra institució, se la pot portar amb ell o amb ella. I si això es pot fer a nivell nacional o regional, encara millor. La igualtat de gènere, com us deia, és una qüestió de justícia, però també és una qüestió de no desaprofitar el talent. No podem permetre'ns el luxe de desaprofitar el 50% del talent. L'objectiu, el Consell de la Unió Europea sempre ens demana objectius. Ens deia que el 25% de posicions de lideratge hauria d'estar compost per dones, i això era l'objectiu en 2005, i malauradament el nivell actual és només de 13%, o sigui, encara s'han de fer moltes coses aquí. Potser és un sostre de vidre, potser hi ha algunes reformes estructurals a fer, o també és una qüestió de cultura, però en qualsevol cas ha d'estar clar que no hi hagi barreres. I la circulació i transferència de coneixement, ja us deia que l'accés obert, open access, és crucial per l'era. En diferents estats membres hi ha diferents polítiques d'accés obert. Nosaltres volem promoure que es creïn depositoris, repositoris d'informació, no només les publicacions, sinó també les dades. Hi ha moltes resistències a això, però les dades de recerca, evidentment no les que voleu patentar, això és una altra història, però les dades de recerca, sobretot experiments negatius, s'aprèn molt dels resultats negatius i no s'han de fer una altra vegada. Hauria d'haver-hi bones bases de dades, i això són també infraestructures europees, perquè tot això sigui aprofitable. Per anar a l'era digital, que volem mantenir Europa com un pol d'excel·lència, i això és necessari. Com us deia, això és un partenariat a tres nivells: la Comissió Europea, els estats membres, els sistemes nacionals i també les organitzacions de recerca. Si les reformes no s'instauren a nivell de la vostra organització, de recursos humans o de política de publicacions o del vostre mateix grup política de contractació, això no s'assolirà mai. I com lliga això amb l'Horizon 2020? Doncs l'Horizó 2020 vol promoure aquesta visió de l'era, que és la visió estratègica pel futur, i la vol promoure, clar, amb diners, fàcil, però sobretot liderant amb l'exemple. O sigui, des d'Europa ja estem seleccionant els projectes a nivell competitiu amb criteri d'excel·lència, de qualitat, i l'ERC és el top del top, convocatòries competitives a nivell paneuropeu. Fomentem la mobilitat dels investigadors, les nostres beques i subvencions són portàtils, si te la donen, te vas a una altra institució, te l'emportes amb tu, i ara tenim un pilot, una fase pilot d'accés obert que només s'aplica a algunes prioritats al setè programa Marc, però que a l'Horizon 2020 tots els projectes de recerca finançats amb Horitzó 2020, les publicacions que en derivin han d'estar en accés obert. Ja veurem si green o gold o whatever, si
si voleu publicar Nature i Nature us demana que pagueu una part perquè això vagi a accés obert, aquesta part estarà finançada pel projecte. Preferiríem que al final tot estigués obert i sense haver de pagar dos cops, però, en fi, no us podem obligar a que publiqueu amb una revista que no voleu o a la Gazeta de Santander, però vaja, en el futur esperem que l'accés obert serà i ja serà diferent, però de tota manera, encara que sigui pagant els que publiquen, però que estigui obert tots els projectes de recerca. A part de l'exemple, també donem incentius, donarem incentius per les programacions conjuntes, o sigui, perquè s'obrin més projectes d'aquests, de GPIs, Joint Programming Initiatives, i també, i això és el nostre somni, per les avaluacions comunes. No sé al final com s'organitzarà això, però és el somni que hi hagi avaluacions de qualitat científica comuna a nivell europeu. La proposta, com ja deveu saber, és de 80.000 milions d'euros entre 2014 i 2020. Això s'està discutint a nivell del Parlament Europeu. He sentit que hi ha 2.000 esmenes, em sembla, que estan considerant 2.000 esmenes, però la votació s'està decidint aquests mesos. I hi ha discussions intenses sobre el pressupost, discussions sobre les regles de participació, fins i tot programes sencers que poden passar a la part d'excel·lència. Hi poden haver-hi canvis a l'estructura del programa i després, naturalment, també s'ha d'aprovar pel Consell i s'ha de veure si el pressupost global s'aprova. Hi ha encara molts interrogants. Jo us puc presentar ràpid, perquè ja hauria d'acabar, sí, ràpid el que són els tres pilars claus de l'Horitzó 2020 i una mica els diners que es proposen, però tot això pot canviar i se sabrà més després del desembre quan la decisió es prengui al Consell. Què és el més nou? Que ara estan junts molts fons que abans estaven separats en diferents programes i que els reptes de la societat són els que han mogut una mica les prioritats temàtiques. Les tres són excel·lència, ciència excel·lent, lideratge industrial i reptes de la societat. A la ciència excel·lent, bueno, el per què ja no us he d'explicar, necessitem ser millors. És on està l'ERC, European Research Council, que augmenta moltíssim els seus fons, 13.000 milions, i els FEDs, Future and Emerging Technologies, les accions Marie Curie pels investigadors que comencen, però també per postdocs, que això és directe, beques de mobilitat, i les infraestructures de recerca. Per les infraestructures de recerca, ja us he dit, no?, que l'ESFRI continua amb el seu roadmap, però hi ha diners a Horizon 2020 per accés i també per les fases d'implementació i de disseny de noves infraestructures. La part de lideratge industrial, per intentar que hi hagi més innovació, s'ajunten programes que abans pertanyien a la DG, a la Direcció General de Recerca, ara amb la Direcció General d'Empresa i Indústria. I tenim, per exemple, tecnologies de la informació, nanotecnologies, ciències de materials, biotecnologia i espai, amb gairebé 14.000 milions. També hi ha coses que no són subvencions, són accés a finançament de risc i venture capital, que encara s'ha d'articular com serà, però són 3.500 milions, i una part de pimes bastant gran, que augmenta moltíssim perquè es vol mantenir i augmentar aquest teixit innovador que són les pimes. I la part, diguéssim, més que segueix més l'estructura de programes marc anteriors, que és aquesta de Societal Challenges, que són les prioritats temàtiques, les teniu aquí, salut, aquí no hi ha gaires novetats, perquè elles són més o menys els reptes que tots els ciutadans tenim. I aquí teniu els números. Hi ha un augment considerable, si ens aproven aquests nombres, tindrem més de 40% més de fons de recerca. Clima, salut, seguretat, alimentació. S'intenta que s'arribi a totes les regions, també partenariats internacionals, que les pimes estiguin més recolzades i que hi hagi més innovació. I el que estem ara és amb
amb negociacions. S'espera que s'adopti a mitjans de l'any que ve i que les primeres convocatòries es facin al 2014. Si voleu més informació, podeu visitar les nostres webs Sort Campions. Que vagi bé.